Avui s'ha celebrat el sorteig extraordinari de Reis que ha repartit 700 milions d'euros en premis. Els avem. El primer premi, dotat amb 2 milions d'euros, a la sèrie 200.000 euros, el dècim ha estat pel número 37.142, que ha estat venut íntegrament a Barcelona, al carrer Travessera de Gràcia. Veiem ara el segon premi, dotat en 750.000 euros a la sèrie i 75.000 euros al dècim, que ha estat, per aquest número, el 61.776, un número que ha estat molt repartit i que, ho hem vist abans, ha estat venut també a Mallorca, concretament a l'administració de loteria número 33 del carrer de Blanquerna de Palma. Ara, tot seguit, anirem en directe. El tercer premi, que reparteix 250.000 euros a la sèrie i 25.000 euros per cada dècim, ha estat per aquest número, el 20.148, venut íntegrament també a Catalunya, a Sabadell. Aquests són els premis principals del sorteig de Reis, però n'hi ha hagut més, per a les 4, 3 i 2 darreres xifres que podeu consultar ja al web de Loteries i Apostes de l'Estat. Com hem dit, la sort ha tornat a somriure a Mallorca després de Nadal. Anem en directe a l'administració del carrer de Blanquerna, que ha venut el segon premi. Laura Sánchez, s'hi ha costat ja qualcú a cobrar el premi. Conta'ns. Bon dia. De moment ningú s'ha apropat fins a aquesta administració de loteria per comprovar si el seu dècim ha estat guanyador. Dir-vos, però, que Gemma Marcos treballa, regenta aquesta administració de loteria des de fa 4 anys i ha venut la sèrie sencera d'aquest segon premi amb el número 61.776. Això vol dir que ha repartit 750.000 euros, són 75.000 euros per dècim. Com dèiem, però, de moment ningú s'ha atracat fins aquí. Ella fa poca estona que ha obert, sobretot per atendre els mitjans, i espera que vingui qualcú. Diu que, sobretot, ha venut els dècims a vecins d'aquí del carrer Blanquerna. Sí, una sèrie entera, sí, la primera, sí, 750.000. Bueno, estàs contenta, imagino, sí, ¿no? Sí, muy contenta, sí. Es mucha gente del barrio, hay gente de paso, pero normalmente es gente de barrio, la clientela.